astral d'Alacant. Bon dia i salut. A la Universitat Politècnica de València, després de l'èxit que ha tingut signar un acord en la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, entitat que nega la unitat de la llengua valenciano-catalana, ara se proposen signar un acord en una entitat terraplanista que explicarà quina és la circumferència real del planeta, que és més aina com un taulell d'escacs. A banda, contractaran a un predicador de la Bíblia per a explicar l'origen del ser humà i l'evolució. A partir d'Adam i Eva, evidentment.